El passat dissabte, a les 6 de la matinada, arrencava la tercera edició del XR10 Extrem, un ultrafons de muntanya que creua la província de València d'est a oest. Aproximadament 300 valents participaren en esta cursa extrema, que, com ja és tradició, és de Puçol i finalitza en la Pobleta d'Andilla, després de creuar el Parc Natural de la Serra Calderona. En total, els corredors completaren 93 quilòmetres on hagueren de superar quasi 4.000 metres de desnivell acumulat. Entre tots els ultrafondistes que participaren en este repte físic i mental hi havia 10 veïns del nostre poble. 7 d'ells eren corredors del Club d'Atletisme Puçol, club puçolenc que coorganitza esta exigent carrera de muntanya. Som coorganitzadors de la carrera. L'organitzador principal és el Club CXM, però el Club d'Atletisme Puçol també col·labora sobretot en el que fa el dia previ a la carrera. La presentació la farem així en el poble, en l'Espai Jove. Enguany també tingueren la possibilitat d'oferir als corredors que pogueren passar la nit així en el pavelló i això també es dona molta comoditat, sobretot per a la gent de fora, que ve molta gent de fora. I aquest dia de la carrera, els voluntaris del Club d'Atletisme s'encarregaren de senyalitzar tot el recorregut en unes llumenetes roges, perquè a més el primer tram, el de Puçol a Segart, se fa completament de nit. I bé, després també estar així el dia de l'eixida en el pavelló de matinada, perquè hi ha que entregar les dorsals, hi ha que passar el control de material i hi ha que també repartir alguns voluntaris per la muntanya, perquè encara que està senyalitzat i per les pròpies marques blanques i roges del XR10, en els tramos més conflictius sempre és bo que hi hagi alguna persona per ajudar a que ningú corredor se despiste. A més d'estar pendent de l'organització d'esta carrera extrema, Ivan Esteve, president dels atletes de Puçol, va ser un dels 8 corredors del nostre poble que van acabar esta exigent cursa. Per a ell, que ja va córrer el XR10 Extrem l'any passat, este trail és un repte que li permet descobrir on està el seu límit físic i mental. Jo m'ho faig per superar-me, per intentar trobar una miqueta on està el límit del teu cos, on està el límit de la teua ment. És la segona vegada que la faig, enguany també he aconseguit acabar-la i d'alguna manera estic molt satisfet perquè d'alguna manera l'objectiu està complit i continuem sense trobar el límit, amb la qual cosa el límit estarà més avant però no està en estos 93 quilòmetres del XR10. Per a ser capaç de superar estos 93 quilòmetres i els quasi 4.000 metres de desnivell del XR10 Extrem, Ivan Esteve ens explica que, a més d'una bona preparació física i una correcta alimentació durant la cursa, cal també gestionar correctament tots els moments de la carrera, tant els bons com especialment els roïns. En aquest tipus de carreres és molt important saber gestionar els moments bons i els que no són tan bons, perquè no has de passar-te en aquests moments d'eufòria en els que te trobes bé i no has de gastar més energies de les necessàries ni intentar portar un ritme superior al que pots portar perquè al final ho acabes pagant. Són carreres molt llargues i el que gastes de més te passa factura al final. I també és important en aquests moments no tan bons, en els moments en els que se passa mal, en els que entren els dolors i en els que ve d'alguna manera, inclús fins penses en abandonar, saber gestionar-los també i no vindre'te'n avall, perquè saps que al final en una carrera tan llarga els vas a tindre, els moments bons i els moments no tan bons. I d'alguna manera n'hi ha que eixir airós d'aixes dues coses, ni passar-se uno de velocitat quan creu que va molt bé, ni tampoc enfonar-se perquè de repente tingués un baixó físic o tingués unes molèsties. A més de saber regular-se i saber patir durant la carrera, el companyerisme entre els corredors constitueix també un factor clau per acabar el XR10 Extrem. En esta carrera tan exigent i tan sacrificada, la resta de corredors no són rivals, sinó companys, especialment si són com tu del Club d'Atletisme de Puçol. És fundamental anar en grup, per almenys per a mi. Hi ha molta gent que corre a soles, però si vas en grup sempre pots anar ajudant-te un de l'altre. Jo enguany eixia en un equip que era el mateix que isquerem l'any passat, eren 4 corredors, però tinguérem la desgràcia precisament enguany que 2 d'ells se tingueren que retirar, un per problemes musculars i un altre company que tingués problemes digestius i en aquestes carreres tan llargues, quan tens alguna molèstia que veus que te va impedir continuar corregent, el millor és retirar-se, tampoc serveix de res estar patint 60 o 70 quilòmetres. I bé, se quedàrem Mario i jo, que érem dos dels que inicialment anàvem a fer la carrera junts, però després mos agarrà Gustavo Martínez, que és un company del club, i pràcticament farem quasi tota la carrera junts, anàrem a un ritme molt constant. Al final Mario
se despenjar una miqueta i me vaig quedar a soles en Gustavo i anaren molt bé. Va haver un moment en els últims quilòmetres que ja me vaig quedar a soles en Gustavo i com més o menys anava calculant que podíem fer un temps similar al de l'any passat, li vaig dir, Gustavo, anem a apretar tot el que puguem, per almenys ja que estem així, ja hem arribat així, ja hem arribat bé, anem a intentar baixar el meu temps de l'any passat. I la veritat és que Gustavo va aguantar, jo vaig aguantar i els últims 15 o 20 quilòmetres, que a més són els que coincideix que ja va sent dolorit de tota la prova, que està fent-se de nit, que fa fred ja perquè estàs allà a una altura considerable. Doncs farem aquests 15 últims quilòmetres molt forts i aconseguirem l'objectiu, que encara rebaixarem 3 minuts la meva marca de l'any passat, que jo pensava que això anava a ser una cosa insuperable, perquè el primer any tenia aquest plus de motivació i jo pensava que havia fet una carrera perfecta, que això no podrien superar-ho mai i mira, enguany, gràcies a aquests últims quilòmetres i a que ho donàrem tot, perquè quan pitjor estàvem, uno ja al final s'oblida dels dolors dels peus, dels calambres en les cames, del patiment i de l'agotament que tens i ja d'alguna manera visualitzes la meta i veus allà davant el teu objectiu i afortunadament jo crec que s'oblidarem de tot i farem uns últims 15 quilòmetres molt ràpids. Després de superar per segona vegada el xerrer de l'extrem i inclús millorar el seu registre de 2011, amb un temps enguany de 12 hores, 47 minuts i 52 segons, Ivan Esteve està satisfet i feliç, però té clar que, per ara, no tornarà a disputar esta carrera. El seu pròxim repte, si la sort li somriu, serà l'Ultratrail del Montblanc. Un al final en aquestes coses sempre va buscant el repte de superar-se, de trobar el límit i jo crec que ja he fet 2 XR10 i jo crec que de moment ja serà suficient. I ara la meva idea és buscar a 3 carreres, buscar alguna carrera amb més quilometratge, alguna carrera en una distància un poquet més llarga i també veure paisatges diferents i disfrutar, perquè al fi i al cap en aquestes carreres tan llargues patim molt i tens molts dolors i tens moltes complicacions al llarg de la carrera, però si ho penses bé, al fi i al cap estem fent el que més ens agrada, que és córrer per la muntanya i estem un dia sencer correguem per la muntanya i a pesar dels mals moments, la gent que fem els ultrafons som capaços de disfrutar. En això jo el dissabte vaig patir molt i vaig aguantar moltes molèsties, sobretot en els peus i tal, però també vaig disfrutar com un xiquet, m'ho vaig passar molt bé i al final això és la sensació, la satisfacció que se te queda després de fer una carrera tan llarga. Per tant, jo crec que ja no, o per almenys l'any que ve ja no faré el XR10 i buscarem altres motivacions. La principal motivació la tenim en l'Ultratrail del Montblanc. És a la gent que ens agrada fer carreres de llarga distància i això és la més important i la més coneguda de tot el món. És una prova de 166 quilòmetres que recorre tot el Montblanc i que travessa tres països. És una carrera que se fa, hi ha un límit de 40 hores, és una carrera molt exigent, molt dura, però bé, que jo també trobo que ara estic en un bon moment i que puc fer-la. Este divendres és el sorteig perquè han hagut més inscripcions que places reals n'hi ha en la carrera i ojalà tinguem sort, ens toque i aquest estiu puguem estar en el Montblanc. Aitor Leal i Teresa Nimes s'imposaren en esta edició del XR de l'Extrem i, a més, establiren nous rècords en categoria masculina i femenina. Tanmateix, els altres 222 corredors que acabaren la cursa també es poden considerar guanyadors, perquè encara no coneixen on està el límit del seu cos i de la seva ment. Is there a God for us all? Fate to